Muntanyola reclama una millora a la carretera N141C, una de les principals del municipi per la que passen 1.000 vehicles diaris. Es presenten la segona edició dels Premis ADN Empren, que tenen per objectiu premiar la trajectòria d'emprenedors i emprenedores de la Catalunya Central. Una setantena de persones participen de mitjana a les caminades en suport als líders sobiranistes empresonats, que aquests dies ha passat per Osona. Els bombers de la Catalunya Central els veuen afectats pel conflicte laboral a Interior. Un dels més perjudicats és el de Mollà. Muntanyola reclama que es millori el manteniment de la carretera N141C, una de les principals vies d'accés al poble i que és propietat de Tona. La carretera, de poc més de 2 quilòmetres, la recorren cada dia prop de 1.000 vehicles. El 2017, el consistori de Muntanyola ja s'hi va gastar una subvenció rebuda de 50.000 euros per arreglar una part del ferm amb l'objectiu de guanyar en seguretat. Però ara volen que Tona es cuidi i intensifiqui el manteniment que fa de la via. En aquesta inversió que s'ha fet, es va fer el 2017 a través d'un ajut que tenia amb l'Ajuntament de Muntanyola, conjuntament amb l'Ajuntament de Tona. El que vam acordar és que l'Ajuntament de Muntanyola destinaria uns 30.000 euros a fer el ferm i l'Ajuntament de Tona uns 5.000 euros a fer el que és el tema de les valles. I l'Ajuntament de Tona el que havia de fer és, en aquest cas, posar les valles, cosa que estem al 2019, acabant ja començant el 2019 i això no s'ha produït. El regidor d'Urbanisme de Muntanyola, Carles Morera, ha reclamat millores en el manteniment de la via que actualment considera de perillosa. En un any es poden arribar a registrar entre 4 i 5 accidents. Bueno, els riscos principals que tenim aquesta carretera doncs, són les sortides de pista que tenen els veïns amb els cotxes i motos que circulen per aquesta carretera. El problema que tenim també és els aparataments al revés, que fan que t'escopin cap a fora, conjuntament amb les glaçades, les pendents i les faltes de valles que fan doncs, que sigui una carretera realment perillosa. Fer nova aquesta carretera té un cost d'entre 800.000 i 1 milió d'euros. I des de Tona, el seu alcalde, Josep Salom, defensa que és millor esperar fins al 2021, tenint en compte que la Diputació de Barcelona ha pres el compromís d'actuar en aquesta via. Ni Muntanyola ni Tona no tenim 800.000 euros. Jo demano a l'Ajuntament de Muntanyola què hem de fer si sabem que això té una data de caducitat. Si sabem que a finals del 2020, principis del 2021, això serà una realitat, que això serà nou, què hem de fer? Ara invertir-hi molts diners per tapar no sé quins forats, que d'aquí un any i mig s'aixecarà tot perquè es farà nou? Això hem de fer? Des del meu punt de vista, jo crec que no. I evidentment que nosaltres, quan vam fer l'inversió, l'Ajuntament de Muntanyola sabia que la Diputació faria una intervenció en aquesta carretera. L'Ajuntament de Muntanyola ja n'era conscient. Però com que no ens van prometre ni plaç ni diners, el que vam fer va ser destinar íntegrament aquesta subvenció. El que sí no podem fer és dir, com que ja l'arreglaran, no hi fem res, no. Mentrestant, no es fa res, això és un perill. Un cop la Generalitat de Catalunya hi doni el vistiplau, ja es podrà redactar el projecte constructiu i licitar unes obres que podrien estar enllestides l'any 2021. A més, la Diputació de Barcelona també s'ha compromès a fer el manteniment d'aquesta via. L'Ajuntament de Torelló, el Mas Vinyoles Venture Factory i la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, han presentat la segona edició dels Premis ADN Empren, una convocatòria que l'any passat va reunir més de 35 candidatures i que enguany vol superar aquest nombre. L'objectiu del certamen és identificar i premiar la trajectòria d'emprenedors i emprenedores de la Catalunya Central. L'objectiu d'aquests premis doncs, és fomentar l'esperit emprenedor una mica també com la filosofia de vida. No només pel fet de crear empreses, sinó que també podrem, es pot ser emprenedor, no havent de crear una empresa o tenir una empresa pròpia, sinó a través d'una empresa d'altri. L'emprenedoria, no només com a
a finalitat de creació d'empreses, sinó com una mica de filosofia de vida. I de la manera que els temps canvien, les empreses també hem d'anar canviant i anar-nos adaptant. I necessitem persones formades i persones amb idees, amb ganes i sobretot amb aquest esperit emprenedor que diem, que és el que volem fomentar des d'aquests premis. Aquest any es destaquen dues novetats, com és la incorporació de la comarca de l'Anoia i la categoria ADN Intraprèn. L'ADN Intraprèn vol incidir en un fenomen, diguem-ne, empresarial i emprenedor relativament nou, que seria l'emprenedoria dintre o al voltant de les empreses o de les corporacions, estimulant que els seus propis empleats tècnics agafin aquest esperit i aquesta pràctica innovadora o que al seu voltant sorgeixin noves start-ups, noves iniciatives emprenedores, auspiciades, acompanyades, promogudes per les pròpies corporacions. Des de la UBIC UCC es fa èmfasi especial en la qualitat acadèmica i la qualitat humana d'una formació entrada en l'estudiant. A més, també es remarca la importància de la universitat en uns premis d'emprenedoria. El paper de la universitat en premis com aquest és molt important, perquè a les nostres aules volem que els joves descobreixin la importància de generar aquests projectes i que aquests projectes puguin tenir èxit i puguin sobreviure a les dificultats que l'entorn els hi suposi. El nivell educatiu dels emprenedors és, en un 90% dels casos, persones que tenen estudis universitaris. I malgrat no emprenen just quan acaben, sí que és important que a les nostres aules els hi desenvolupem l'esperit emprenedor, els hi desenvolupem totes les competències transversals perquè en el moment que decideixin tirar el projecte endavant estiguin preparats. Les inscripcions estan obertes a partir d'aquest mateix dimecres i estaran disponibles fins al 28 de febrer. Els premiats es donaran a conèixer en una gala que es celebrarà el proper 25 d'abril. Una setantena de persones són les que participen de mitjana a cadascuna de les etapes de la caminada en suport als líders sobiranistes empresonats que es posava en marxa el passat diumenge des d'Olot i que té com a finalitat acabar aquest diumenge al migdia a la presó de Lledoners. La iniciativa, també amb una setantena de participants, ha creuat aquest dimecres la comarca d'Osona. De fet, ara mateix veiem imatges del pas de la caminada pel centre de Vic, que ha fet una aturada especial enmig de la plaça Major per llegir la lectura del manifest, fer algunes fotografies i fer sentir els clams de llibertat dels participants. Seguim i seguirem tossudament alçats. I és així, tossudament alçats, que volem venir caminant a donar-vos suport al lloc on seguiu tancats la majoria de vosaltres, la presó de Lledoners, tenint també presents a les preses de Puig de les Basses i Mas Enric i a tots els exiliats. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. En un moment està sortint tot perfectament bé. O sigui, estem tots molt il·lusionats de com està marxant tot el camí que hem fet. No hi ha hagut ni un mínim problema. Aquest dematí hem sortit de Manlleu, em sembla que 68 persones. Hem anat seguint a Roda de Ter cap a Folgueroles, em sembla que és, de Folgueroles cap a Calldetanes, i hem arribat a Vic. Hem fet un total d'uns 19-20 quilòmetres, i pràcticament hem arribat tots aquí, potser menys dues persones que s'han cansat. Els impulsors de la iniciativa, Bianya Sobiranista, explicaven aquest dimecres que, presumiblement, aquest diumenge, amb la finalització de la caminada, hauran estat més de 1.000 persones les que s'hauran acabat animant a fer alguna de les etapes. La Diana de Lledoners està prevista per diumenge. Diumenge és una etapa que només la farem a Lledoners. O sigui, el dissabte arribarem a Manresa i el diumenge farem aquella carretera que hi ha des de la General fins a Lledoners, que és l'accés que hi ha, amb manifestació. I arribarem
sortirem a les 10:30 i arribarem sobre les 11, 11:15. Cada dia firmem unes tabletes on hi ha, estampem la firma de tots els que fan l'etapa, llavors les entregarem, aquestes tabletes, als familiars dels presos perquè els hi facin arribar. I llegirem el manifest que hem llegit aquí abans. La d'aquest dimecres ha estat la quarta etapa de la caminada, amb un total de 21 quilòmetres, que ha sortit des de Manlleu i ha acabat a Vic. La tercera etapa, aquest dimarts, amb un total de 18 quilòmetres i mig, sortia de Sant Pere, passant per Sant Vicenç, a Torelló, al Voltreganès i acabant a Manlleu. Els bombers de la Catalunya Central també s'han vist afectats pel conflicte laboral a Interior. De fet, durant l'últim mes han tancat cada dia de mitjana un dels 10 parcs que hi ha. Els dos més afectats són els de Moià i Cardona, que ja porten 11 dies tancant cadascun des del desembre. El personal del Parc de Bombers de Moià denuncia, a través d'un comunicat, la manca de recursos del qual disposa. A més, van haver de donar de baixa un dels vehicles i, per tant, hi ha un dèficit de cobertura a la zona on es dona servei. Així doncs, els bombers demanen a Interior més personal i més recursos. Fins ara, com que faltava plantilla, molts efectius havien de fer hores extres per força per a poder cobrir les vacants diàries. La protesta es va iniciar l'11 de desembre passat, negant-se a fer hores extres i complint només amb la seva jornada laboral. Des d'Interior es va reduir la dotació mínima de bombers de tots els parcs i es va decidir quins es podien permetre tancar i quins no. El de Vic, per exemple, és un dels parcs que té l'obligació de mantenir-se obert cada dia. L'Ajuntament de l'Esquirol demana solucions a les mancances en transport públic del municipi al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. De fet, ja fa un any que el consistori reclama incrementar la freqüència dels autobusos que van fins a Vic. Després d'una primera protesta col·lectiva dels veïns i el consistori de l'Esquirol, anuncien que seran més contundents si no es posa fil a l'agulla. Ara per ara, la línia d'autobús que va del municipi fins a Vic només té 3 combois d'anada i 3 de tornada, amb uns horaris inviables. Per posar un exemple, el primer autobús direcció Vic surt a les 9 del matí i l'últim, que torna de Vic, és a mitja tarda. Segons l'alcalde Àlex Montanyà, uns horaris que són inviables per a poder anar a treballar o a buscar els joves que tornen de Barcelona d'estudiar. Una de les solucions que van proposar era un bus llançadora que els deixés a Manlleu o a Roda, on hi ha més freqüència. Una solució que continua sense tirar endavant. L'empresa Segalés ha traslladat les peticions al Departament de Territori, però aquests els remeten a la concessionària de nou i el problema continua encallat.